també hem de pensar en totes aquelles persones grans que van patir la guerra, la postguerra, que van precedir-nos en moltes lluites en relació als drets i llibertats, aquelles persones que van viure la dictadura i després la democràcia, totes aquestes persones que avui són representades aquí, moltes, algunes, que van haver de deixar la seva terra, van haver de marxar dels seus pobles i van venir a Catalunya per trobar millors oportunitats. I aquest és l'homenatge que sempre fem per Sant Jordi aquí al Respir, a les Llars Mundet, per totes aquestes persones. Aquestes persones que han fet feina abans que nosaltres. Aquestes persones que han obert camins abans que nosaltres. Aquestes persones que avui estan en aquest període que mereixen el respecte de tota la societat. Perquè una societat que no honora la seva gent gran, que no té en compte els drets de la gent gran, no és una societat madura, ni és una societat que mereixi reconèixer a ella mateixa com una societat del segle XXI. I ens cal posar amb una mà la rosa i a l'altra mà el llibre, perquè de les paraules, dels llibres, de la cultura en ve la llibertat i de la rosa en ve l'amor i el respecte. Feliç Diada de Sant Jordi a tots i totes. Aquest meravellós ram de roses avui havia de ser així avui, eh? Rams. I fa un aplaudiment pels veterans i veteranes.